47-1 primera. Ah. Podríem acabar fent una novel·la de terror psicològic. Bon dia, ningú ho ha demanat, però fa bon dia. Com un escal que ens obre en el soler, il·lumina d'esquerra, que espectacle de la gent. Toma. O sigui, volem marro. El documental ens importa una merda, rock català més encara. I quan veig la llum de l'alba, se'm treu les ganes de marxar. Potser que avui no em suïcidi, potser ho deixi fins demà. Tinc totes les tomates subornades, ja. Si has anat i ja estàs esperant.